Bona nit. Ja tenim la resposta a la pregunta que ens fèiem la setmana passada. Dos joves d'origen txetxè són els presumptes responsables dels atemptats de Boston. Els Estats Units ja poden posar nom als culpables, però per alguna raó, saber la identitat dels sospitosos no calma el neguit de molts ciutadans. Primer, perquè encara no estan clars els motius de fons, i segon, perquè els nord-americans han redescobert que no només tenen l'enemic a dins de casa, sinó que l'enemic pot ser un d'ells. Als Estats Units es comencen a fer les preguntes que els britànics es van fer amb els atemptats de Londres. Com és possible que un dels nostres es rebel·li violentament contra nosaltres? Què ha fallat? Veurem la reacció dels bostonians i com troben refugi en la identitat col·lectiva que els dos presumptes autors han rebutjat. Paralitzar una ciutat sencera i portar de corcoll milers de policies. Si els dos germans volien causar impacte, ho van aconseguir. Reconstruirem com es va fer la detenció per descobrir detalls que han passat per alt i plantejarem una paradoxa. Els Estats Units tenen 1.200 organismes públics de seguretat que treballen per prevenir el terrorisme, però no per això se senten més segurs. També en aquest programa, els islandesos van a les urnes aquest diumenge i, curiosament, votaran a un dels partits que els va dur a la ruïna i que proposa aïllar-se com més millor de l'exterior. Però el més important ja està fet, va en camí de la recuperació creixent un 2% i donant lliçons de democràcia i economia a mig món. Ens n'explicarà algunes un dels escriptors islandesos més importants. Sabíem que el govern no faria res, que les corporacions no tenien diners, així que només podem confiar en nosaltres mateixos. I acabarem a Birmània, immersa en un esperançador procés de transició amb reptes formidables i també algunes ombres, començant per les de Suu Kyi. És possible baixar del pedestal del mite sense enfangar-se en l'arena política real? Why did young men who grew up and studied here as part of our communities and our country resort to such violence? Obama va llançar dissabte la gran pregunta que encara no té una resposta clara. El que sí que podem fer és mirar les coincidències entre els últims intents terroristes als Estats Units per veure que tots tenen un perfil semblant. Nidal Malik Hassan, el psiquiatre militar que fa 3 anys va matar 13 companys a la base de Fort Hood, era nord-americà d'origen palestí. Najibullah Zazi, el venedor de cafès que va intentar col·locar bombes al metro de Nova York el 2009, és nord-americà d'origen afganès. Faisal Zazat, analista financer, el 2010 li va fallar la bomba que va posar en un cotxe a Times Square, nord-americà d'origen pakistanès. I Tamerlan Jarbaev, l'únic de tots ells, juntament amb el seu germà petit, capaç de fer explotar una bomba. Criat als Estats Units, era d'origen txetxè. Resumint, tots ells són joves de menys de 30 anys, nord-americans d'origen o d'adopció, que troben en el terrorisme d'inspiració jihadista la via per canalitzar les frustracions. Antoni Bassas ens explica com els nord-americans assimilen el fet de veure compatriotes seus atemptant contra els seus conciutadans. L'enemic no és exterior, com el 11S, sinó un individu solitari, ressentit i amargat que viu entre ells. Boston encara no havia enterrat tots els seus morts i només feia hores que el més jove dels presumptes terroristes havia estat detingut. Però Fenway Park era ple com un ou, com tants dissabtes des de fa 100 anys, i cantava a ple pulmó, com sempre abans de la 8a entrada, al Sweet Caroline de Neil Diamond. Les graderies estaven plenes de missatges d'agraïment a la policia i de fe renovada en la ciutat i en el país que en les hores de dolor troba consol al voltant de la pregària, la bandera i l'himne. Perquè tots els americans en saben la lletra i poden recitar de memòria la promesa de fidelitat a la bandera que han repetit cada matí a l'escola fins als 16 anys. Aquell capvespre, al veïnat on Dzhokhar Tsarnaev va ser detingut, la vigília de pregària va acabar amb un bany de masses pel policia uniformat que hi va assistir.
Era el representant de les forces del bé que havien lliurat del barri del mal. El mal encarnat en uns tipus incapaços d'entendre la grandesa del país que els havia acollit. These small, stunted individuals who would destroy instead of build and think somehow that makes them important. That's what they don't understand. Our faith in each other, our love for each other, our love for country, our common creed that cuts across whatever superficial differences there may be, that is our power. Els germans Tsarnaev, captats per les càmeres carregant les bombes camí de la massacre i observant amb tranquil·litat la desolació que van causar, van arribar als Estats Units quan el gran tenia 15 anys i el petit en tenia 8. El seu pare va demanar asil polític per tota la família i els Estats Units els hi van concedir. Eren txetxens que vivien a la veïna regió del Daguestan i ja tenien parents a Amèrica. Tamerlan, he had more of an adjustment period to go through because he came here in his teenager years, but the younger brother, if you didn't know his name, you would just assume he was from here. He had great English, he was cool, he had friends, just a team player. You would have never seen any signs of wanting to harm people. We never saw that. How could he have changed so much in the year and a half that I'd been absent? Go from the young man that polite, well-spoken, friendly, engaging, typical American teenager to what I have to say is a monster. El germà gran, Tamerlan, va passar de somiar en representar els Estats Units a la boxa dels Jocs Olímpics a afirmar que no tenia amics americans ni els entenia. El dia que va morir en el primer tiroteig, un oncle de Maryland va contestar així a la pregunta de quins haurien estat els motius per matar. Being losers, hatred to those who were able to settle themselves. These are the only reasons I can imagine. Anything else to do with religion, with Islam, it's a fraud, it's a fake. Però aquesta versió de l'inadaptat social potser sigui incompleta perquè caldrà saber amb qui es va veure quan va anar a Rússia l'any passat durant 6 mesos i per què a la tornada va canviar d'ambient. I saw him in the mosque for a few times. He used to come, but he used to be very quiet guy, very calm. He would pray and leave right away and not talk to anybody. Very reserved, not social. L'endemà de l'atemptat, el jove Zorkar va dir a un amic al gimnàs de la universitat: aquestes bombes són molt fàcils de fer. A jutjar pels fragments recollits al carrer de la Marató, els germans Tsarnaev van copiar el model d'artefacte dins una olla de pressió d'un article de la revista d'Al-Qaeda en anglès titulat Com fer una bomba a la cuina de la teva mare. I don't want him in our country anymore. He doesn't deserve to be here. He took advantage of us. We're a welcoming country. We gave him every opportunity and I just have no words, really. Aparentment estem davant el germà gran que encomana al més jove la ràbia pel somni americano acomplert, que en fa culpable al país d'acollida i es consola de les frustracions i la confusió d'identitat en les arrels religioses i els greuges històrics, com les guerres d'Iraq i Afganistan, ha dit Zorkar a l'hospital, per regirar-se en violència. Aquí en diuen radicalització, la d'algú que no es va sentir mai convidat a cantar amb els bostonians el Sweet Caroline. És poc conegut que els Estats Units tenen 1.200 organitzacions públiques i 1.900 de privades dedicades a la seguretat i a identificar possibles terroristes. És un estat dins l'estat amb poc control que fins ara, fins fa una setmana, podia exhibir un rècord admirable amb haver evitat que des de l'11S els terroristes tornessin a colpejar territori nord-americà. El rècord el van trencar 2 joves aparentment inofensius i sense contactes exteriors. Lluís Caïdes i Nicolás Valle reconstrueixen com va anar la seva detenció i apunten algunes de les paradoxes de seguretat que el cas posa sobre la taula. Fa poc més d'una setmana, Boston vivia una de les festes esportives amb més solera dels Estats Units, la seva marató. La cursa que reuneix els valors més preuats per qualsevol societat: esforç, constància, sacrifici i alegria. A l'arribada de la marató, però, el país es va trobar amb el que més tem qualsevol comunitat: la destrucció, la mort, la violència, l'odi. We still do not know who did this or why.
and people shouldn't jump to conclusions before we have all the facts. But make no mistake, we will get to the bottom of this, and we will find out who did this, we'll find out why they did this. El comandant en cap havia donat l'ordre, però per on començar? Milers de persones havien passat pel lloc dels atemptats, una agulla en un paller. L'FBI va començar per revisar les imatges de les càmeres de la zona i les dels milers de clips de vídeo que els mòbils havien enregistrat. Els ciutadans van obrir la seva pròpia investigació a la xarxa. Aquest blog va tenir milions de visites i milers d'aportacions. Els internautes van arribar a veure olles a pressió dins de motxilles. Van determinar que algunes mirades eren sospitoses. L'FBI veia com a l'estrès d'una investigació com aquella s'hi afegia la pressió de l'àgora ciutadana. El salvavides pels agents va ser aquest home. L'explosió li va arrencar les dues cames i quan va despertar de l'anestèsia va demanar un paper. He vist qui ho ha fet, m'ha mirat als ulls. I el va descriure. L'FBI va creuar la descripció amb les imatges que havien filtrat. Li van aparèixer els dos joves i va fer pública la sospita. L'allau de trucades va ser immediat. We are asking anyone who may have heard someone speak about the marathon or the date of April 15th in any way that indicated that he or she may target the event to call us. Els joves eren Johar Tsarnaev, de 19 anys, i el seu germà, Tamerlan, de 26. Els dos germans van iniciar una fugida desesperada quan mig món els va veure la cara. Suposadament van matar un policia i en van ferir greument un altre. Tamerlan va morir durant la fugida i el seu germà el van capturar amagat dins d'una barca estacionada en un jardí. Un triomf per l'FBI. Segur? És un triomf haver tancat una ciutat sencera per capturar els autors, un ja cadàver i l'altre mig degollat? El desplegament de força que ha viscut Boston per perseguir un fugitiu és de lluny el més gran que s'ha fet mai al país. És un triomf no haver evitat un atemptat que ha causat desenes de víctimes? Ara resulta que Tamerlan Tsarnaev no era un desconegut per la seguretat federal. Aquest és el comunicat que l'agència va emetre. A començaments del 2011, un govern estranger va demanar a l'FBI informació sobre Tamerlan. El va interrogar i també a membres de la seva família. Els federals no van detectar cap activitat terrorista. Ningú no va detectar res, ni les 1.271 organitzacions governamentals dedicades a la seguretat nacional. Sí, 1.271. Ni les 1.931 companyies privades consagrades a fer el mateix. Sí, 1.931. En total, oficines en 10.000 localitats i 854.000 persones. Sí, 854.000 persones, totes consagrades a evitar un atac terrorista. Es calcula que els Estats Units gasten més de 50.000 milions de dòlars en seguretat. I ara la pregunta és, tot plegat, és un problema de diners, de personal i de mitjans? Després de l'11 de setembre, tot aquest univers de seguretat va ser dissenyat per detectar el finançament il·lícit del terrorisme i neutralitzar cèl·lules armades. Però tothom reconeix que no serveix de res, quan la iniciativa criminal prové d'una persona com Tamerlan, presumpte cervell de l'atac, un home de motivacions difuses, que portava una vida dura però discreta, que somiava amb entrar a l'equip olímpic de boxa dels Estats Units, que se sentia frustrat per no aconseguir allò que tothom repeteix sobre els Estats Units, que és el país de les oportunitats. És possible que el sentiment de fracàs i la marginació el portés pel camí de la introspecció. Qui soc? D'on vinc? Soc txetxè? Soc musulmà? Quan l'assassí múltiple és un blanc, frustrat i marginat, immediatament es debateix sobre el sistema de valors i l'accés a les armes. Quan el criminal és musulmà i és originari d'un país exòtic, aleshores el que es posa a debat és la seguretat del país. Només són 300.000 habitants i són a més de 3.000 quilòmetres de distància, però s'han convertit en un referent. Primer, com a exemple de la disbauxa financera que va portar el país a la fallida. Després, per reinventar-se, tornar a créixer i recuperar la dignitat. Diumenge, Islàndia ha de votar un nou govern i, curiosament, el favorit és un dels partits que manava el 2008, l'any del crac. Sandra Mata analitza el model islandès de la mà d'un dels escriptors més importants. L'any 2006, Islàndia vivia en ple boom econòmic, almenys aparentment, reputat com un dels països amb més alt nivell de vida del món i abundaven els totterrenys i els bancs eren com herois nacionals. En l'ambient es respirava el luxe producte del deliri financer.
Però aquell any Andries Nair Magnasson va publicar Dreamland, el país dels somnis, un llibre que adreçava a una nació que sorprenentment llavors havia d'estar atemorida. Frá því að vera þessi þjóð sem ætti að eiga öll tækifæri, búin að koma upp öllum sínum innviðum, búin til stefnan að gera Ísland að stærsta álframleiðandi heim. Se'ns va dir que si no acceptàvem aquest boom de l'alumini, aquest boom dels bancs, en el futur seríem pobres. Llibre i documental advertien del que acabaria passant només 2 anys després. Molts el van titllar de boig, però al final va resultar ser un visionari. Milers de milions fluïen al país gràcies a les inversions en energia i indústries de l'alumini. Això a costa de l'espectacular natura d'Islàndia, venuda a multinacionals assedegades d'energia elèctrica. Pel govern era una necessitat nacional. Va decidir privatitzar els principals bancs i un enorme poder va quedar en mans d'un grup reduït. Al final de la història, ja el sabem, d'això ja fa 4 anys. La gent sap que aquests grans riscos no s'han de tornar a córrer mai més. La gent qüestiona més les institucions, els polítics, és més crítica. És escèptica sobre el sistema monetari internacional. El sistema va crear aquesta gent corrupta, les normes, les regulacions. Els islandesos van fer caure el govern, es van negar a pagar el deute i una part dels responsables han estat detinguts i jutjats. Tota una lliçó de desobediència civil i democràcia. A Islàndia no resoldrem mai el problema tots sols. Els banquers són com un joc d'ordinador. Tenen 9 vides. Un holding empresarial fa bancarrota, un altre també. La gent perd els diners, però ells encara són milionaris, perquè els queden 7 vides. Però mentre la crisi castiga Europa, Islàndia recupera. Fins i tot l'FMI l'ha posat com a exemple. Creix a un ritme envejable d'un 3% i l'atur ha baixat fins al 5%. Els islandesos han recuperat la confiança i han sorgit noves iniciatives per al desenvolupament. Una economia basada més en la creativitat i no tant en el diner fàcil. Sabíem que el govern no faria res, que les corporacions no tenien diners. Així que només podem confiar en nosaltres mateixos. Idees socials, de negocis, turístiques, agrícoles, s'han desenvolupat un munt de coses només en els últims 4 anys. Això ha creat molts llocs de treball. Però encara hi ha molts islandesos ofegats per les hipoteques que lluiten per arribar a final de mes i es manté el control sobre el capital. Ara es preveu un canvi polític i, com acostuma a passar en aquests casos, els governants que van heretar el desastre, en aquest cas una coalició de socialdemòcrates i verds, en sortiran malparats, malgrat haver endreçat una bona part del desordre. Els sondejos pronostiquen la victòria justament del partit que governava quan va esclatar la crisi, els conservadors del Partit de la Independència. La gent té memòria de peix. Islàndia es va sentir abandonada. Hi ha partits que estan explotant una visió nacional, aïllacionista. No hem de confiar en Europa, l'euro o la Unió Europea. Els conservadors han promès baixades d'impostos i han aixecat la bandera de l'antieuropeisme que ha guanyat força al país, malgrat que l'anterior govern estava negociant-hi l'adhesió. El temor, però, és què passarà amb el projecte de nova Constitució que els islandesos van redactar a partir d'un grup representatiu i a través d'internet i que després van aprovar en referèndum. El procés de reforma de la Constitució esperàvem que fos un procés de sanejament per recuperar-nos de les ferides psicològiques després d'haver cregut en la ideologia equivocada i en gent que ens estava enganyant, per intentar que tot això no ens torni a passar. Però la Constitució fa mesos que està estancada al Parlament. A fora, cada setmana, desenes de persones s'hi apleguen per demanar que el projecte tiri endavant. No és clar què en faran els conservadors si efectivament surten elegits. No han amagat el desacord en molts aspectes, com la reforma del sistema electoral o la demanda perquè la natura sigui declarada un bé de la nació islandesa. Una natura espectacular, una terra violenta i extrema, un clima hostil que han forjat el caràcter dels islandesos, una gent forta, tenaç i treballadora. La recuperació de la crisi és una prova d'aquest tarannà. Els islandesos han deixat clar que difícilment els tornaran a deixar enganyar. I això, qui guanyi les eleccions, sigui qui sigui, ho haurà de tenir molt en compte. Com s'explica amb aquesta foto? La líder de l'oposició birmana, Aung San Suu Kyi, asseguda al costat de la cúpula militar que l'ha tingut sota arrest durant 2 dècades, commemorant junts el Dia de les Forces Armades. La resposta es diu pactisme. El règim i Suu Kyi es necessiten, el primer perquè vol obrir el país i ella és la clau per a l'exterior, i la segona perquè no podrà ser la primera presidenta democràtica sense entendre's amb els militars. Francesc Canals ha estudiat l'esperit i la complexitat de la transició birmana, les llums i les ombres.
La persecució dels musulmans per la majoria budista, sovint encoratjada pels mateixos monjos, és un dels mals recurrents de la realitat birmana. L'últim episodi planteja el dubte de si la Birmània democràtica que estan construint el règim militar i l'oposició es pot permetre escenaris de destrucció com el de Meiktila, al centre del país. Abans de l'incident casual entre un budista i uns botiguers musulmans. Després de l'onada de saquejos contra la comunitat islàmica. En el complex mapa ètnic de Birmània, els més malparats entre els musulmans són els rohingyes, a l'Arakan, a la frontera occidental. Són autèntics apàtrides. La minoria karen ha firmat la pau amb el règim. Els Kachin del nord, en canvi, no. Però cap de les guerrilles ni la resta de minories pot amenaçar la majoria budista dels birmans, l'ètnia que dona nom al país. Hi pertanyen tant el president Thein Sein com la líder de l'oposició democràtica Aung San Suu Kyi, a la qual alguns grups ètnics acusen de no defensar-los, de fer càlculs electorals, de mirar d'evitar perdre vots entre la majoria budista en les eleccions del 2015. L'obertura permet ara la crítica. Amb la llibertat de premsa acabada d'estrenar, desenes de diaris nous seran vitals per restar opacitat a les accions del règim i de l'oposició en la construcció d'un nou escenari econòmic. Birmània té enormes riqueses naturals, petroli, gas, energia hidràulica, reserves forestals, principalment teca, pedres precioses i un enorme potencial turístic. El gran problema de Birmània és que les famílies dels militars, dels alts comandaments, controlen una bona part de l'economia. I després l'altre gran problema és la corrupció. O sigui, la corrupció a Birmània està completament estesa. La transició en l'àmbit econòmic vol dir que la riquesa ha de deixar d'estar en poques mans, fins ara les dels conglomerats industrials propietat de l'exèrcit, mentre la immensa majoria de la població simplement sobreviu en un entorn dominat per la corrupció institucionalitzada, nivells educatius sota terra o drames flagrants com l'explotació laboral infantil, o tràfics com el d'heroïna. L'Occident ha jugat també un joc molt hipòcrita. Per una banda imposava sancions, però per una altra banda ja comerciava, com en el sector petrolífer i energètic. Birmània en aquesta transició mira cap a Occident perquè Occident faci de contrapès a la influència xinesa a Birmània. La fi de les sancions occidentals com a contrapartida per l'obertura del diàleg permetrà a Birmània rebaixar la dependència de les inversions xineses, que en fer-se omnipresents estaven generant malestar entre la població, sinofòbia. La mina de coure a cel obert de Moniwa ha hagut d'aturar els plans d'expansió davant les protestes contra els desplaçaments forçosos de població. Curiosament, en el conflicte no hi ha mediat el govern birmà. L'exèrcit n'és propietari conjuntament amb capital xinès. La líder de l'oposició, Aung San Suu Kyi, és qui ha escoltat els afectats. També ha defensat, però, pragmàticament, els acords amb inversors estrangers. Ara, doncs, Aung San Suu Kyi, la icona, el símbol de la resistència contra la dictadura militar, la gran dama, ha d'afrontar en persona els reptes polítics de la transició, perquè al seu voltant només queden vells dirigents de passat fosc, per corrupció o vincles amb el règim. Aung San Suu Kyi és la Lliga Nacional per la Democràcia. L'exèrcit pot acabar acceptant que Aung San Suu Kyi arribi al poder, perquè no deixen de considerar-la una dels seus. No s'entendria, almenys a Occident, i tampoc crec inclús a Birmània, que Aung San Suu Kyi no fos presidenta. Hi ha el risc d'una desaparició física per l'edat i una salut fràgil, però si Aung San Suu Kyi pot liderar en persona la previsible victòria de la Lliga Nacional per la Democràcia en els comicis del 2015, la icona s'haurà convertit en presidenta i tindrà a les seves mans l'oportunitat de fer realitat el somni del seu pare, el general Aung San, fundador de l'exèrcit i pare de la Birmània independent. Fins aquí el Món 324. Ens acomiadem, com sempre, amb algunes de les fotografies d'una setmana farcida de notícies internacionals. Bona nit i fins dimarts. I want to congratulate them for their determination over these months and for the courage that they have. Dobbiamo guardare tutti
alla situazione difficile del Paese, ai problemi dell'Italia e Tom, get the fuck out of here!